el que és aquesta guia, hi ha pràctiques que són que gairebé ja són comunes, és a dir, que no porten gaire novetat, vosaltres direu això ja ho faig des de sempre, però n'hi ha d'altres que, com comentava la Rosa, són de reflexió, i aquestes són realment les que us han de fer pensar doncs, cap on pot anar el vostre establiment. Tenim previst oferir una línia d'ajudes modesta, cert, però oferirem una línia d'ajudes als establiments que estiguin adherits dintre la xarxa perquè ens facin propostes per implantar noves mesures. És a dir, si algun establiment té una mesura prevista i vol trobar o pot trobar en l'Ajuntament una mica de finançament, doncs benvinguda serà. Val? Aquesta és una de les línies que engegarem l'any que ve o que continuarem treballant conjuntament amb vosaltres. I l'altra és el segell que us han otorgat. Vam estar pensant com podíem fer per continuar-lo fent créixer. I la idea és que el segell doncs, tingui com una sèrie d'estrelletes. És a dir, nosaltres també valorarem amb estrelletes el compromís ambiental dels establiments. Per tant, en base a les diagnosis, nosaltres sabem que hi ha establiments que tenen un compromís molt ferm i d'altres que tot just l'estan iniciant. I per diferenciar, per diversos motius, per recompensar la gent que ja ho està fent bé, i l'altre és per també motivar que vosaltres com a establiment doncs, tingueu ganes de continuar creixent, perquè el vostre client vegi que si aneu augmentant el vostre nivell de compromís ambiental, doncs realment la vostra activitat cada cop és millor.